vuitè i últim exercici de Patuan Jin es diu aixecar els talons 7 vegades per eliminar 100 tipus de malalties. 100 tipus de malalties es refereix a molts problemes de salut. L'exercici és molt simple, però també té un sentit molt profund, molt interessant. L'exercici consisteix en aixecar els talons del terra i al mateix temps fer pressió amb les mans, aixecant la punta dels dits. Les mans fan pressió cap a baix. El cap s'eleva cap al cel, fent aquest moviment. Inspiro quan pujo, trec aire quan baixo. Hi ha un estirament de tot el cos i hi ha una activació dels canells i dels turmells. Així facilitem el pas d'energia pels 12 meridians, per tots els meridians principals del cos. Melsa i estómac, fetge vesicular-biliar, pulmó i body gruixut, etc. Tots els meridians es van activant amb aquest moviment tan senzill que serveix per tancar la pràctica. Atenció, no aixeco els talons massa ràpid perquè em puc desequilibrar. No els aixeco massa alts, no faig moviment massa alt perquè també perdré l'equilibri. I no faig força amb els músculs dels peus, sinó que el que intento és aixecar el cap, com si volgués mirar per damunt d'una paret i vull mirar a veure què hi ha. La sensació és la de sentir-me lleuger, no fer força per pujar. Per fer l'última seda, empenyo a baix amb els palmells. Amb força, aixeco els dits i empenyo els palmells. També aixeco els talons i els deixo caure. Inspirar, empènyer amb els palmells i aixecar els talons. I expirar, relaxar. L'espatlla i el colze no es pot moure, només els canells. Sent la força, l'energia, a la punta dels dits de les mans i els dits dels peus. El cos no es mou, la pelvis no es desplaça en cap direcció, el cap se sent lleuger quan m'aixeco. Imagina que em penja al terra amb les dues mans i que te vols aixecar, que vols mirar ben lluny posant-te de puntetes. I acabem els 8 teixits. Relax. I retornem l'energia al tantien 3 vegades.